Els científics tenen clar què fa que un docent sigui bo. Sí, ho he sentit bé. Els científics estudien inclús això. Vols saber què fa que un profe sigui realment bo? Doncs es veu que només necessiten dues característiques clau. Molts pensen que ser un bon professor depèn només del domini del contingut, però això no és cert. Si només ens centrem en aquest aspecte, podríem perdre la connexió amb els alumnes i l'impacte a l'aula. Un docent pot ser molt organitzat, però si no agrada als alumnes, l'aprenentatge no serà eficaç. Però d'altra banda, un docent amable que conti històries i anècdotes interessants als seus alumnes, però que no organitzi bé els continguts a les classes, tampoc serà eficaç. Doncs justament, el professor de psicologia Daniel T. Willingham ha fet un munt d'investigacions i ho diu clarament. Els bons professors comparteixen dues característiques fonamentals i les combinen de forma equilibrada. Han d'establir bones relacions personals amb els seus alumnes i, a més, han d'organitzar les classes de manera interessant i comprensible. Aquesta és la combinació perfecta. No ho dic jo, ho diu la ciència. Quina de les dues característiques creus que és més difícil de dominar i per què? Digueu als comentaris. Ens veiem a l'escola.